La vicepresidenta de la Diputació, Maria Josep Amigó, ha visitat el poble de Cotes junt amb la seva alcaldessa, Rosa Emília Lorente, per a veure les millores que s'estan efectuant en la localitat amb les ajudes provinents de la Diputació de València. Pues per nosaltres ha sigut un plaer tindre avui a la vicepresidenta de la Diputació en visita a les obres on s'han invertit els diners que ha sigut en el poliesportiu, el ballar del Fulbet, el parc infantil, també hem fet una remodelació del parc infantil. També hem visitat l'espai d'oci, que és un espai que vulguem dedicar per a els joves, que s'obrirà totes les dies. I era les antigues cases dels mestres, que estaven molt deteriorades i ara tenen un ús més funcional per a els joves. També hem visitat el Col·legi Sant Miquel, ja que ara ens han aprovat la subvenció de Diputació per al canvi de portes i finestres i climatització per a la millora de l'eficiència energètica. I tindrem una escola ja per 60 anys més, neta 60, crec que el tindrem ja per 60 anys més. I tot això pues, gràcies a l'ajuda de la Diputació, perquè abans la Diputació, les subvencions anaven un poc teledirigides i ara pues, es han donat més autonomia als alcaldes i alcaldesses perquè millor que l'alcalde d'un poble no sap les necessitats de cada poble. I per a nosaltres la veritat és que han augmentat els diners que apleguen ací. Jo sempre dic que aplegarà un moment en què no sabrem en què gastarem els diners. Però bé, bueno, per a nosaltres ha millorat molt positivament ara el canvi de gestió de la Diputació. Però no solament això, es calcula que a partir de març els joves del municipi podran gaudir del centre jove que s'està habilitant perquè aquest col·lectiu del poble es puga reunir i gaudir del temps lliure en companyia, una obra per a la qual es destinaran 77.000 euros. Nosaltres esperem que per a març tindre-lo, estem pendents de l'IFS del 2018 i en tan pront el tinguem, que en això hem demanat l'equipament de taules, cadires i l'aire condicionat i això, i esperem que a març, més o menys, va un poquet lento, però creguem que a març el podrem obrir ja. I la finalitat és això, obrir-ho totes les dies, de manera que ara en l'hivern en un poblet així a xocotet, els xiquets no saben on anar, i és una manera de tenir un lloc on reunir-se i enjuntar-se els joves que tinguem així en el poble. I de fet ja estan demanant-nos quan obriu i quan obriu i quan obriu. En fi, creguem que a març ja es podrà obrir. La vicepresidenta de la Diputació durant la visita ha recalcat que és necessari treballar per a que els pobles menuts siguin pobles amb vitalitat. Sí, la veritat és que m'ha semblat bueno, un paradís, una tranquil·litat tan gran poder visitar Cotes ací a la Ribera Alta i poder veure com és absolutament cert que la finalitat que teníem en la Diputació quan vàrem arribar en la legislatura del 2015, que era poder fer possible que l'autonomia municipal fos la que decidira on volien invertir els diners i que, a més, tots els municipis, xicotets i grans, tinguin les mateixes oportunitats, pues és una realitat. Avui hem vingut a Cotes, un poble que és un poble menut, però sí que és absolutament cert que tenen totes les comoditats de qualsevol poble gran i, a més, la qualitat de vida que potser no tenen en un altre poble. Hem visitat, per exemple, l'escola, és un autèntic luxe, una escola on tenen 17 xiquets, com es treballa amb aquests xiquets i, a més, ahir podem fer la inversió del canvi de portes i finestres per tal de millorar l'eficiència energètica. Estan encantats també perquè la conselleria també ha fet altres inversions, estan esperant un parc infantil per a l'escola, l'equip directiu estan encantats, els xiquets i les xiquetes estan encantats i això
és treballar per millorar la qualitat de vida dels veïns i veïnes des dels més menuts fins als més grans. També tenen en compte, per exemple, les necessitats de la gent més jove i ahir també han ficat en marxa un espai d'oci, un espai que podran gaudir tots els veïns i veïnes del poble per a celebrar qualsevol tipus de festa, per a fer festes municipals, per a fer els aniversaris i coses que evidentment són aquelles que han detectat des de l'equip de govern que necessitaven, en cap moment se les ha imposat des de la Diputació, des de les conselleries, on havien d'invertir, sinó que han sigut ells els que han decidit que calia millorar, per exemple, el poliesportiu municipal, on han fet una inversió gran, calia millorar també els parcs infantils, tenen un parc infantil que és una autèntica meravella, que probablement no el tenen en cap poble de la contornada, calia millorar l'ensenyament públic, l'escola, tenen un menjador també fantàstic, que l'Ajuntament, a més, subvenciona el menjador escolar, i després, per supost, han millorat els espais municipals, els carrers, han millorat moltíssimes coses, els jardins, i després també tenen els serveis, com per exemple podem veure si darrere mateix tenim l'ecopar mòbil que ve totes les setmanes o cada 15 dies i poden recollir les deixalles la gent del poble, vull dir que tenen tots els serveis, tenen metge, tenen ambulatori, vull dir, tenen tots els serveis de qualsevol poble gran, però la tranquil·litat d'un poble menut. Nosaltres pensem que des de la Diputació cal treballar per tal de que cap poble menut desaparega, per a que els pobles menuts continuen siguent pobles vius, i estem encantats de veure com en este cas l'alcaldessa i el seu equip de govern estan treballant per a fer possible aquesta realitat i per a que la gent de Cotes estigui satisfeta i feliç de viure en aquest entorn tan meravellós com és un poble de la Ribera com aquest que avui hem visitat. Amigo assegura que els ajuntaments que visiten estan satisfets amb les accions i la repartició que es fa des de la Diputació, ja que en molts casos s'han duplicat les ajudes. A més, els criteris per a donar aquestes ajudes, segons la vicepresidenta, estan unificats i no és una qüestió de partits. Bueno, així no s'ho traslladen en tots els ajuntaments en els que anem, s'ha multiplicat o s'ha triplicat en alguns casos les ajudes que arriben, perquè sí que arriben de manera absolutament objectiva. Els diners no es repartissin per el color polític de qui estiguera governant. Abans semblava que havies d'anar a demanar si eres del color polític dels que estaven governant i, a més, havies de caure-li bé al governant de torn. En aquest cas, nosaltres hem aplicat criteris absolutament objectius. Hem fet col·laboracions també amb la conselleria en aquelles matèries que s'han considerat que eren absolutament necessaris i això ha permès que, per exemple, puguem fer inversions en les escoles de molts pobles d'arreu del país i, evidentment, tots els pobles es manifesten la seva satisfacció i tots els pobles de tots els colors, vull dir, els alcaldes i alcaldesses del color polític que siguen estan absolutament satisfets del canvi de gestió municipal, perquè de la gestió que s'està fent des de la Diputació per als municipis, perquè estan rebent més del doble de les inversions que rebien abans i, sobretot, perquè hem deixat que siguin ells des de la seva autonomia municipal els que decidís que no volen invertir aquests diners i hem acabat amb les subvencions teledirigides que no eren ben rebudes. Hem tingut ara, després de poder parlar durant tota la legislatura amb els alcaldes i alcaldesses, hem pogut comprovar que a ells mateixos no li semblava massa bé que fora des d'una administració superior on els digueren que on havien d'invertir els diners. El municipi de Cotes ha rebut entre 2015 i 2018 quasi 900.000 euros, un 36% més que la legislatura anterior. Thank you.